Aquest procés participatiu que s'ha creat per discutir la llei de caça, aquest grup motor del qual formem part agricultors, federació i de fet grups excursionistes, animalistes, doncs estan una mica arraconats de tot aquest procés o són minoritaris. Un procés participatiu que el que pretén és això, és recollir aquestes demandes dels col·lectius, dels propietaris i també de tota la societat i un cop recollit fer una tria i poder dir, mira, doncs això s'escau, això no s'escau, i aquesta tria és la que acaba fent la Direcció General. La força d'aquest procés participatiu està en les comissions de treball. No sé si algú de vosaltres hi ha pogut estar, però la majoria estan conformades per caçadors i jo crec que és en aquest espai on és molt important que recolliu totes les vostres demandes i necessitats. Ja que tinc a l'administració, li proposo les millores. Una, la possibilitat de fer una agència d'activitats cinegètiques, de la mateixa manera que el Ministeri d'Hisenda té la EAT, Agència Espanyola dels Impostos, que descarregar el funcionariat de tota aquesta feina, de fer llicències, de fer aprovacions de plans cinegètics, tot això ho podia fer una agència i el funcionariat es podia dedicar a una feina com és la tutela de l'ordre públic i de l'interès públic. I l'altra qüestió és redefinir el règim sancionador, perquè el règim sancionador es necessita redefinir a les circumstàncies actuals. És que la caça és tradició. Parlem sempre de mirar el futur, d'anar progressant, també tenim que mirar enrere. La segona qüestió és que la caça és un sentiment. No tenim per què patir a l'apartheid dels que no tenen aquest gen perquè es pensen que són moralment superiors i es creuen que són la reina Isabel la Catòlica venent les joies perquè el Colom vagi a descobrir Amèrica. Gràcies. Després, la caça és d'interès públic i per tant l'interès públic té que estar. I l'última cosa, penso que també és evident, el col·lectiu de caçadors paga per caçar. I per tant, si paguem algun tipus de preferència, tenim que tindre. Si fóssim capaços de trobar realment tots els punts que ens uneixen, fins i tot amb alguna entitat ecologista, que la trobaríem, la força que tindríem no tindríem res a fer. Ara mateix, amb aquest procés participatiu que tenim a les mans, si fóssim capaços d'anar amb un document conjunt, és que no ens podria rebatre ningú i obligaríem també l'administració a fer una llei que regulés l'accés al medi no motoritzat, perquè ens afecta tant a vosaltres com a caçadors com a nosaltres com a pagesos. Tenim moltes coses en comú que podríem treballar conjuntament. I el Manuel ho ha dit, l'unitat és el que fa la força, i això no en tinc cap mena de dubte. I separar-se és un error. I creure'ns que som els enemics encara menys, perquè per nosaltres, vosaltres, sou imprescindibles. Ens mirem la caça com a pagesos i de bontes com una forma de lluitar contra els danys que ens està fent la fauna a les nostres explotacions. Llavors és completament el punt de vista d'un pagès a un caçador. Tots tenim raó. El que passa és que es mengen el nostre futur o la nostra forma de viure, llavors això ens molesta molt. Llavors, per això estem molt agraïts des del món agrari als caçadors, que són una de les potes del taburet, que sense aquesta pota el taburet cau. La llei de caça, el procés de participació de la llei de caça és una oportunitat per recollir tots aquests neguits, que des de la Direcció General tenim molt clar que aquesta nova llei de caça ha de garantir la sostenibilitat, ha de garantir el servei públic i ha de garantir la seguretat de la caça. Ho hem de fer junts i aquí hi haurà la força. I no és tant fer-ho junts contra l'administració, sinó fer-ho junts amb l'administració.